kijken. Nou, staat ook een klein poeltje. Oh ja. Goed gedaan. Thank you.
Thank you.
Partit de l'oblidem quan de primer, no deu ser res. Deu ser que he cobrat un altre mes. Molt bé. Pues... De moment ho tenim malament. Perquè... No, de Praga a Madrid no. Però després de Madrid a Palma no hi ha places. Tenim dues opcions, o anar fins a Ibiza o anar fins a Barcelona. Sí. No arribaran abans de les 10, si no sortim de l'Espanya Iberia, no arribaran abans de les 10. Jo t'avisaré. A Madrid arriben a l'Espanya de les 10. És que hi ha menys 8 places, hi ha 8 persones en un berbuquín. Partit a les 8, supos que arriba d'haver les 9... No. No, els darrers són les 10.40. Són les 10.40. No, tampoc. Però no ho esperarem. Sortirem un moment. No... Anirem a Ibiza... Ja després t'avisaré. Vinga, que ara mirem el canvi de guàrdia. Després ja trillem això. Adéu. Thank you.
cinema sex.